Bona tarda. Doncs anem a iniciar la segona part, que si us ha agradat la primera, la segona també serà molt maca i diferent. Tinc el gust de presentar-vos a la senyora Esther Peña Rubia, que va estudiar Enginyeria Tècnica Agrícola a l'Escola d'Agricultura de Barcelona, després va estudiar a l'UPC, Encavat va acabar a Lleida, fent el projecte de diada a Beningen, a Holanda. Finalment va tenir una, una beca de doctorat en l'àmbit de control de plagues, que és una cosa molt estimada en aquesta casa i ja ha guanyat molts punts, també. Fent-lo al Centre de Recerca de l'IRTA a Girona, juntament amb la Universitat de Lleida, a Masbadia. Desenvolupa la seva passió pels jardins, amb xerrades i presentacions i llibres a la Mediterranean Garden Society. Així és que fa poc que l'hem vista en el grup de jardins i jardiners i sabem de la seva avalua. El seu company Ignasi, que és membre del grup, avui no ha pogut venir, però eh, amb ell en tenim prou. Molt bé, doncs gràcies. Molt bé, gràcies. Hola, bona tarda. Sí, l'Ignasi m'ha trucat abans des de Màlaga dient sobretot digues que massa sap molt de greu no estar, eh? Vull dir que sapigueu que la seva idea era estar aquí amb altres. Doncs us vull comentar la recerca que hem fet nosaltres sobre un jardí que es diu Can Quintana, o es deia, i sobretot volem parlar de la memòria d'aquest jardí que ara ja no, no existeix, és desaparegut. Eh, on està aquest jardí? Hem parlat de Barcelona constantment, doncs nosaltres anem una mica cap al nord, nord-est, i a Torroella de Montgrí, allà a la província de Girona, doncs al vell mig del poble, de la vila, tenim hi havia, eh, en els seus orígens, hi havia un pati que constituïa l'era d'un mas eh, dins de les muralles de la vila. Llavors, bueno, és d'aquí, al costat de l'Ajuntament, però al, al vell mig del, del poble. Llavors, mmm, amb els anys, van anar transformant-se i llavors el que volem ensenyar-vos és això, és eh, què va passar amb aquest jardí. No? Volem recuperar la memòria històrica d'aquest indret eh, mitjançant la seva vocació fotogràfica, de, de dècades passades, no, no actual, eh, artística, mitjançant dibuixos eh, amb, amb aquarela de, de les espècies que, que ens han comentat les familiars de tot el que hi havia allà i, i llavors hem fet com uns plànols i, i de, de la planta del jardí, bàsicament. I llavors, la memòria oral. Hem pogut tenir la sort de contactar amb els familiars de, de de la família Can Quintana, que encara hi viuen per allà, i aquí també a Barcelona, i ens han ajudat molt. Llavors, aquesta recerca eh, és tot això, entrevistes a la família, eh, la col·lecció particular de fotografies i quatre arxius de Girona. Un és el municipal de la Vila, de Torrella de Montgrí, el segon és el del museu, perquè aquest jardí està ubicat entre el Museu de la Mediterrània i la Biblioteca, Popular, la Biblioteca Municipal del Poble, està allà al mig, rodejat dels de, de murs que, que tancaven aquest jardí fa un, uns quants anys i després el Col·legi d'Arquitectes de Girona i finalment l'arxiu de la Fundació Rafael Masó. Per què aquest arxiu? Doncs perquè aquest arquitecte o il·lustre arquitecte gironí doncs és el que va fer la, la modificació de la casa, va ampliar una, un cantó, va fer un edifici nou, estem parlant de principis del segle passat, 1900 i pocs. I llavors, eh, Només hi ha constància que l'escalinata que hi ha va ser feta per ell, dissenyada per ell. Però no sabem si va poder fer alguna cosa del jardí, perquè no, no, no hem trobat cap document eh, realment de, de si va poder dissenyar alguna cosa del jardí. Suposem que és més antic. Llavors, eh, comentar-vos que aquesta casa doncs, va ser eh, manada a fer en el segle XIX per l'Albert Quintana i Combis. Aquest senyor era un poeta de la Renaixença i va néixer el 1834 a Llatorroella mateix i va morir a Girona l'any que l'ICEA es va iniciar, el 1907. Que abans m'agrada la data, dic, mira, és una coincidència. Llavors, eh, era el rebesavi d'aquestes persones a les que hem pogut tenir la sort d'entrevistar, els germans Quintana, que els vull anomenar els quatre que, que queden vius, que són la Marina, la Montse, en Lluís i en Xavier doncs aquestes persones eh, ens han pogut explicar tota aquesta informació. Llavors, eh, comentar-vos eh, aquestes fotografies que coincideixen de la família i algunes de, de, de l'arxiu municipal doncs són de l'any 69. Eh, ens han explicat que el, el motiu perquè estigui tan maco aquest jardí sembla que està preparat per fer una pel·lícula, no? està cada fulla al seu lloc, res a terra, està intacte, és perquè l'endemà es casava el tio Antonio, que deien. Llavors per això està tan maco i tan escombrat. Eh? Llavors aquesta gent vivia allà els estius. Durant l'any vivien aquí a Barcelona, llavors passaven l'estiu en allà. Llavors tots els records són d'infantesa però d'estiu, quan estàs de vacances, llavors tot és positiu. Per això és la gràcia també d'aquesta recerca. Llavors ens trobem en un, un jardí, l'antic jardí era d'estil romàntic, i bueno, tenia l'escalinata d'en de, Rafael Masó, que hem dit eh, que s'assembla, bueno, vaig enrere perquè he anat ràpid, s'assembla o ens recorda a la que podem trobar eh, d'estil renacentista italià allà a Villadeste, a Tívoli, a prop de Roma, no sé si algú ha tingut la sort d'anar-hi, si no, us recomano perquè és impressionant. Segur que molts la coneixeu. I bé, bueno, doncs els altres elements d'aquest jardí. Hi havia eh, una premsa, premsa d'oli, però ells m'han comentat que en feien vi hem de preguntar, a veure, oli o vi, en què queden? prou? pot ser, no? En aquella època, doncs, les dues coses eren vàlides. Hi havia una cisterna i un pou amb motor, i això és superimportant, perquè ho va fer l'avi matern, no el senyor, el fill de que l'havia manat construir la casa, sinó eh, l'avi matern. I amb aquest pou i aquest motor, als anys 50, va fer rec per aspersió en el jardí. Trobo que és una dada, una mica, estaven una mica avançats a l'època. Llavors, aquí bueno, podeu veure, eh, com es diu en castellà, un vergel, no? perquè teníem, hem comptabilitzat més de 35 espècies diferents entre arbres, arbustos, eh, enfiladisses, plantes perennes, plantes aquàtiques... Vull dir, allò era un jardí amb majúscules, en un terreny molt petitet. Són molt pocs metres quadrats. I, bueno, no us citaré les 35 espècies, però, eh, entre d'altres, eh, alguns com els lilàs, les glicínies, els geònimus que, que donàvem eh, eh, volta, no? que envoltaven les palmeres de dos tipus eh, rosers, però rosers eh, els hi devien agradar molt perquè tenien de quatre colors i 150 eh, espècimens. Vull dir, això que se'n recordi gent, passades moltes dècades, eh, crec que té, té la seva gràcia. No? Aquí és una vista de del petit estany, amb els nenúfers, els papirs, els peixos de color, les granotes i, i els petits gripaus que m'han comentat que ells feien de tot, eren nens eh, si ens en recordem i, i era bueno, el seu pati d'escola de, no, d'estiu i bueno, un sortidor en aquesta es veu el sortidor al mig i bueno, això és fet la foto des de les cavallerisses antigues que actualment eh, són la biblioteca municipal del poble això és l'any 1997 quan l'Ajuntament adquireix la, el terreny amb el que era la Casa Pairal, el que era el jardí, pròpiament dit, i les cavallerisses, o el que queda d'elles. Llavors, al mig, eh, doncs això, els acantos havien proliferat fins a estar al seu port natural de dir aquí acampo, no? perquè aquí puc fer el que jo vulgui. I bueno, ja ho veieu, l'estat era una mica deixat, però això s'ha de tenir en compte que portaven uns quants anys, eh, gairebé 10 anys de de tira, estira i arronsa, família, ajuntament, el venem, el comprem, el venem, el comprem, és per això que està així, perquè la família eh, l'havia cuidat fins, fins feia poc i fins que ells el, van, el van cuidar era un jardí encara. Eh? I això, doncs, és el que trobem ara. Ara anem a la biblioteca o als concerts de l'estiu que fan allà, que són maquíssims, i llavors tens ja no és un jardí, hem de canviar de paraula i hem de dir un pati, perquè només hi ha dues espècies, les dues de palmeres, n'hi ha nou espècimens en total i 8 són de, de foenis canariensis i un és de Washingtonia filífera. Llavors, si penses en aquell vergel que hem dit i, i ho transformem en un pati, eh, bueno, cadascú pot pensar, eh, ho deixo a l'aire, però a mi em fa pensar una mica de oh, quina llàstima, no?, Eh, això era una passada. I trobo que s'ha de mantenir, i això és només el principi, vull dir, eh, nosaltres el que volem és continuar demanant més fotografies, si algú se'n recorda d'alguna més. Tenim moltes anècdotes de, de la, dels familiars que ens han explicat. Doncs mira, jo a la prunera, amb la gomosi, agafava i deia que eren joies d'or. Vull dir, coses aquestes que, bueno, que fan, fan història. I o teníem vaixells de plàstic a l'estany. Això que t'expliqui una persona de, de 65 anys amb carinyo, pues, això té molt de valor. I bueno, a l'octubre doncs, serà el mes de Can Quintana. L'Ignaci i jo hem dit que s'ha de fer alguna cosa perquè això no es quedi només en aquí, perquè l'entitat de jardins i jardiners a l'aquell pertany clar, és la tasca que feu, no? una mica d'indagar però que no es quedi només amb altres. Doncs nosaltres hem, hem proposat fer una exposició amb les fotos antigues, les de l'any 97 i les d'ara no cal perquè la farem, ens han acceptat i la farem a la, a la Biblioteca Torroella. Hi ha uns finestrals, no sé si algú la coneix, però des d'aquella biblioteca veus tot el pati. Llavors, si allà està, només que facis així amb els panells informatius, veuràs el que hi ha ara. No, no caldrà més comentari. I a part d'aquesta exposició, una idea que va sortir de jardins i jardiners era demanar fotos als torruellencs de si teniu alguna cosa que, que us recordi, ni que sigui el vostre jardí de casa, te, de casa vostra o relacionat amb aquest jardí, llavors ja és eh, increïble, doncs porteu-lo, que en un panell ho enganxarem com a, als jardins de la nostra vila. Llavors després tindrem doncs, un punt d'informació, un taulell, això ja es fa cada mes a totes les biblioteques de Catalunya i és molt important, però bueno, a l'octubre sobre els jardins, crec que encara no s'ha fet mai, sempre es fa la primavera, no? doncs allà hi haurà pel·lícules, revistes i llibres relacionats amb el món del jardí. Després eh, dues xerrades, eh, després eh, cinema, això és... Eh, sabeu que hi ha el cicle de cinema i jardí que es fa aquí a Barcelona, l'any passat va ser un èxit, no? es feia cada mes una, un passi d'una pel·lícula, i enguany aquí a Barcelona es farà... Ostres, tu, això la tinc jurada. Es farà tot, eh, tot junt, no? Doncs eh, allà farem com un... es, eh, es fa mitjançant la filmoteca. Doncs allà hi haurà com una antena d'aquest cicle de cinema i jardí i allà passarem dos passis amb el, club, amb el Cine Club de Torroella. Que, bueno, és, que, que ho fan molt bé, els del Cine Club. I llavors, finalment, hi haurà dos tallers eh, per a infants, de bueno, reciclatge relacionat amb la jardineria i il·lustració botànica. Llavors, això és el que fins ara hem arribat i això és el començament per nosaltres. I només agrair-vos l'oportunitat de poder xerrar aquí perquè per mi és com recordar, no? perquè vaig poder parlar sobre mosques, que era el meu tema en aquí fa sis anys o set, i és genial poder tornar i, i parlar amb un altre públic, poder, però alguns estàveu bon aquí. I és genial. Moltes Gràcies.